exemple, quan nosaltres parlem de qualitat dels locals d'oci nocturn, es parla molt que tinguin aigua, que tinguin aliments, que moltes coses de salubritat, però la violència sexual mai no s'ha considerat com un dels principals riscos de la nit. I nosaltres volem posar-ho en evidència i treballar a partir d'aquí. Nosaltres també partim de la perspectiva del dret de les dones a consumir el que vulguin, com els homes, o sigui, no tenim una perspectiva de prohibicionista ni que estigmatitzi a les dones que volen consumir drogues i reivindiquem el dret a fer el que nosaltres vulguem sense ser agredides, no? Això ho diem perquè moltes vegades és com... Bueno, quan es parla de drogues i de gènere i de drogues i violència, molta gent, molts discursos, sobretot mediàtics, culpabilitzen les dones que consumeixen. Partim del dret i de l'agència i de l'autonomia per fer cadascuna el que vulgui amb el seu cos, no? I bueno, també això, que es tracta de fer-nos càrrec de la problemàtica col·lectivament, no és un problema de dones, és un problema de tots i totes, i nosaltres proposem solucions col·lectives a problemes col·lectius. Bueno, també un altre punt de partida és que hi ha nous mandats de gènere en contextos d'oci nocturn, no? Nosaltres, això, com he dit abans, fem servir la perspectiva de gènere com un marc necessari per interpretar el consum de drogues de les dones i els riscos associats, no? El tema que, bueno, aquí diem, el fet que hi hagi una igualtat en el comportament sexual o en el consum de drogues de nois i noies, una igualtat en el sentit que nosaltres també tenim sexe, també consumim, no significa que hi hagi una igualtat en aquests contextos. Les noies que consumeixen, hi ha una percepció social diferent que els homes que consumeixen, no? O sigui, l'estigma que hi ha sobre la dona que es droga és molt diferent al que hi ha sobre l'home que es droga, no? Perquè la construcció de gènere de les dones sempre s'associa amb la passivitat i després de la sexualitat el mateix, no? Encara que nosaltres tinguem una sexualitat com la dels homes, a nosaltres se'ns atribueix adjectius com ninfòmana o puta, no? L'estigma puta segueix superpresent quan els homes tenen relacions sexuals activas, son Don Juanes, ¿no? O son los más guapos del barrio, ¿no? Aquí hay una cita que dice: la tolerancia y la gravedad que se otorga a estas situaciones sería totalmente impensable en cualquier otro contexto. La mayoría de las chicas, cuando salen de noche, saben que con una alta probabilidad vivirán situaciones de violencia sexual de baja intensidad y entienden que eso forma parte del ocio nocturno. I nosaltres vam fer un termòmetre que parlàvem de la tolerància a l'agressió. També cosificació de la dona en aquests espais, comentaris sexuals incòmodes, insults, tocaments no consentits. Després la part ja va pujant, acorralament, creença de tenir un dret adquirit sobre la dona, invitar a copes, insistir davant d'una negativa contínua. Anem pujant. Pràctiques sexuals no consentides en el marc d'una relació sexual voluntària. Pujant. Agressions a noies que han consumit molt i no controlen els seus actes. I ja pugem del tot. Violació sense vulnerabilitat o submissió química, la burundanga o altres drogues, drogar a la dona sense el seu consentiment, com punt supervermell. Nosaltres diem que és un termòmetre que tota la part de baix, com ara veurem també a la piràmide de la violència, és la que sosté precisament l'altre. Al primer estudi parlàvem de baixa intensitat, mitja intensitat i alta intensitat. Nosaltres ara no ens agrada molt fer servir aquesta denominació perquè a vegades sembla que baixa intensitat sigui menys important. És com el concepte de micromasclismes, no sé si l'heu sentit, que sí que és superatiu per explicar coses molt invisibles, però el fet que el micro remeti a coses petites sembla que siguin poc importants. I precisament els micromasclismes i totes aquestes violències més tolerades són la base perquè després les altres es produeixin. Aleshores són igualment importants, o sigui que un noi miri a una noia d'una manera intensa, així molta estona i tal, és la base perquè després, i això permetre-ho col·lectivament, és la base perquè passen altres coses, no? Aquesta permissivitat de la qual parlàvem. Això, que la base és el patriarcat, vivim en una societat patriarcal, és la causa, nosaltres partim que és la causa de la violència, evidentment no és el consum de drogues, que pot disparar algunes dinàmiques, però que les dinàmiques ja estan pel tipus de societat en què vivim
i que hi ha formes subtils i formes explícites de violència, formes invisibles i formes visibles. Tota com deia, tota la base de les formes invisibles, per exemple, aquí parlaven d'humor sexista, publicitat sexista, invisibilització de les dones, llenguatge sexista, micromasclismes. Després pujaven a xantatge emocional, aquí seria, sí, en l'àmbit de la parella sobretot, però també la culpabilització i totes les formes explícites que són la violació, l'abús sexual, els grits, els insults, les agressions físiques i com a cúspide de la piràmide estaria l'assassinat, que és el que normalment es visibilitza més. Us sona el concepte de cultura de la violació? En una societat que permet, hi ha coses que es veuen com normals, per exemple, com cançons o com publicitats o com molts missatges que reben que l'home té com dret sobre la dona. No sé, per exemple, la imatge que anaves a posar ara de l'anunci de Colònia, on hi ha 5 homes que estan posseint o d'alguna manera violant a una dona i t'ho venen, a més, o sigui, treuen profit econòmic d'aquesta, i això es veu normal, o com cançons on les dones, o sigui, ara sempre al cas de la cançó de l'Alejandro Sanz de si no querías bailar no me toques las palmas o algo así, que es, tú me has estado mirando antes, por tanto yo tengo derecho a hacer lo que quiera contigo, y eso está asumido por la sociedad y parece que es lo más normal del mundo. És una estructura social que justifica, alimenta, accepta, normalitza, no? És una forma de violència simbòlica, la violència simbòlica, que diria Bourdieu, que és un sociòleg, que parla de la violència simbòlica com aquella violència que és acceptada per les pròpies persones oprimides. Un exemple de violència simbòlica és que un treballador superprecari se n'alegri perquè té treball, en un moment de crisi on no hi ha treball, i participi, fins i tot feliciti el seu patró per les condicions en què està. Ara tenia aquí un recull de comportaments que perpetuen aquesta cultura de la violació, però igual us acudeixen alguns així i així avancem, alguns comportaments que penseu, o actituds o creences que siguin com la base de tota aquesta cultura de la violació i que deixin impune i moltes vegades invisible la violència sexual. Penseu així, per exemple, acudits masclistes. Les dones entren gratis a les discoteques i si no pagues pel producte, ets el producte. Què penseu quan diuen això que les dones, que és com un privilegi, la gent que nega el masclisme amb aquest argument, és que les dones entreu gratis a les discoteques, com si fos el superregal de l'univers. Sí, a més et diuen, entonces no os quejáis, cuando entráis gratis, entonces no os quejáis, entonces ya no sois feministas, es como, no has entendido nada. Que siguin com el reclam publicitari al final, ser tractades com objectes, com reclams publicitaris perquè els homes heterosexuals consumeixin. Els piropos, per exemple, els piropos al carrer, penseu que és una manera que estiguin normalitzats, pitar amb el cotxe, aquest tipus de cosa, si et dic alguna cosa bonic, i és curiós com la mateixa percepció dels homes que tenen el dret de dir-los coses a les dones ja de per si és masclista, encara que et digui guapa. Jo plantejo molt, això m'ho diria si fos un tio, un altre home? És perquè creu que té el dret d'interpel·lar-me al carrer sense conèixer-la res. Però això 1000 vegades, vas a un bar, et demanes alguna cosa i ja, ¿qué quieres, guapa? Ho diries també? La paraula guapa, la paraula guapa en si mateixa per referir-se a tu. Si estàs sola també, t'ho diuen, és com, què haces per aquí sola? A veure, homes i dones, també t'ho dic, és una cosa que... Una dona sola és concebut com un ésser incomplet. Si no som per algú, si no som mares o som nòvies de... Bueno, el de mares és un altre tema, no? És un altre tema, però si no som per un altre, estem soles, no? O sigui, per exemple, l'atribut de solterona, no? A la dona que no es casa, però soltero de oro. A l'home que és molt difícil de conseguir. Un tío amb 30 anys guapo, te dirà, no, disfruta, que tienes mucho por hacer todavía, guau, lo que puedes hacer. Tens 30 anys i ets una dona,
si te passa la bronca. A mi m'han dit, de dir, per què no tens fills? I jo, perquè no vull. I de dir-me, bueno, quan maduris, tinc 30 anys, ja t'estic dient que és que potser no vull tenir un fill. No, però bueno, quan madures ja sabràs que quieres tener un hijo, perquè una cosa que crispa al final. Referent a això dels bars, per exemple, sona una tonteria, no? Però quan et demanes una cervesa, sent dona, el que sigui, i estàs amb un col·lega o el que sigui, doncs ja la cervesa és per a l'hombre. També referent a contextos socials, que per exemple estàs amb les amigues, amb els amics, qui sigui, et demanes qualsevol plat de menjar i et diuen, ¿tú te lo vas a comer? I digo, ¿qué pasa? Que tengo que mantener mi figura, ¿no? Debe ser... Són cosetes coses que bueno, et fan pensar, no? A dir, hòstia, estic supercohibida. També hi ha una dona que es moderi amb tot. Hem de tenir una mica de caràcter per no enfadar-nos massa. Menjar, perquè si no ets la tonteta que no menja res perquè està tot el dia preocupada pel seu físic, però no massa, perquè si no ets molt masculina. Que faci esport, però que estigui massa petada, perquè aleshores sempre estem en aquesta, com lo de puta monja, en aquestes dicotomies en les quals mai no som acceptades. És molt difícil complir amb aquests mandats, que són super... Parlant de la cultura de violació i aquest silenci social, és el que fa que siguem, quan callem i quan ho acceptem, és el que fa que siguem còmplices i que aquestes violències estiguin impunes. Una de les característiques superimportants de la cultura de violació és la culpabilització de les dones que pateixen violència. Com anava vestida? Per què anava sola pel carrer a aquesta hora? Això són discursos que estan a l'ordre del dia, sobretot en l'imaginari col·lectiu, però a la representació mediàtica de la violència, de mitjans de comunicació mateixos que parlen de estava sola i es jutja molt, es fan informes de com era aquesta noia, el caràcter fable que tenia, o lo atrevida que era, o que sortia molt per la nit encara, i a tots aquests discursos que fomenten que es culpabilitzi a una dona que pateix violència. Quan parles de violència sexual a la nit, el mínim que veuen, o sigui, evidentment veuen les violacions amb força física, però són els tocaments, i tu dius, ostres, jo com a dona, abans dels tocaments hi ha moltes coses. Hi ha una invasió de l'espai, hi ha que algú se t'apropi molt, que t'enganxi però que també se t'apropi molt, i li diguis, oye, vull veure tranquil·la i pots estar una mica més fidel, no? I les mirades, hi ha una mirada que és la mirada del ligoteo, que és una mirada sana, de que tu m'agrades, i tal, però hi ha una mirada d'aquestes intenses, d'estar així, una cantonada, tu ballant, i en plan, que et sents culpable quan xoques la mirada, me pierda la mirada y ahora se ha creído como que está, no sé cómo hacerlo, s'ha passat la por d'estar, de fluir, i de pues estem mirant a la penya i m'he creuat amb tu 2 cops i digo, mierda, que no em vegi mirar-lo més, perquè pensarà que estic interessat. Això que parlàvem, també tota aquesta construcció de la masculinitat de pressionar els homes perquè aconsegueixin les seves fites, el que la sigue la consigue. Y aquesta història, si és que al final a les ties lo que le gusta és que queda ahí, y cuando el que la sigue al final l'acaba consiguiendo. Tot aquest imaginari que és superpervers i que afavoreix també que aquestes coses passin. També pressionar les dones perquè estiguin alegres. Ai, dona, no passa res, no et queixis, lo de somriure. Pareu de dir a les dones que somriguin. O sigui, tenim dret a estar enfadades. Quan un home s'enfada, és un golpe i la dona que s'enfada és la boja, o sigui, no podem expressar tampoc i posar límits. No prendre seriosament acusacions de violació, qüestionar la víctima, això es fa molt, sempre que hi ha una denúncia també en moviments socials, que ja sé que aquí hi ha molta gent que participa en moviments socials, que sempre es qüestioni, volem les dues versions. Quan hi ha una càrrega policial i una persona diu que l'han pegat con la porra, ningú no va al policia a dir-li, oye, l'has pegat, Vull dir, com sempre quan parlem de gènere i de violència sexual es qüestiona la víctima. I també el tema d'ensenyar a les dones com no ser violades en comptes d'ensenyar als homes a no violar. Aquest tema és un temazo, perquè hi ha moltes campanyes que se centren molt en dir, posaré el més, no es veu però us llegeixo alguna cosa,
Això són uns consells del Ministeri de l'Interior de l'any 2014 que pràcticament deia a les noies que no sortissin de casa. Era com... Això és així, és real. Es de la página web del Ministerio. Por la noche evite las paradas solitarias de autobuses. Si se ve obligada a transitar habitualmente por zonas oscuras y solitarias, procure cambiar su itinerario. O sigui que jo he de canviar el meu itinerari per no patir violència, que jo soc la responsable de no ser violada. Si vive usted sola, no ponga su nombre de pilas en el buzón de correos. És un nivell de repressió. Es tan fort, es com, no existas, ¿no? Mira, mejor dejar de existir y así no os va a pasar nada, ¿no? Hi ha moltes campanyes, això us ho dic perquè sé que esteu interessades també en fer campanyes preventives i moltes campanyes que centren massa l'atenció. Una cosa és l'autodefensa feminista i a les dones us podeu defensar. Una altra cosa és no et posis al dia puta perquè et podran violar. Això és molt diferent. Hi ha moltes campanyes que, i ara veurem, no la tinc aquí perquè el camí que deia, voy a contar esto, voy a contar lo otro. I no estava, hi ha una campanya del Gobierno d'Aragón, que la tinc aquí al mòbil, us la llegeixo, que és superforta també, perquè diu algo així com... No és no, bé, dic aquí bé, para evitar situaciones incómodas, el primer eufemisme, un día a mí cambióligo, que m'assetgin, no és una situació incòmoda, és una forma de violència. Las cosas claras desde el principio. Perdona. O sigui, no és no a les cases baixades, no? Com les coses clares des del principi. Jo puc canviar d'opinió. I jo el fet o que vulgui tontejar amb tu no et dona dret perquè facis res, no? Aleshores és com la campanya va adreçada a les dones que pateixen violència perquè elles posin les coses clares des del principi, com moltes vegades ni les tenim clares. Conclusions de l'informe. Us dic així com les conclusions més complexes, diguem-ne, perquè que existeix la violència sexual és un fet, però així com coses que nosaltres volem aprofundir i que a vegades encara estem debatint també entre nosaltres mateixes què vol dir això. Un tema és el de la submissió química, el de drogar a les dones perquè tinguin relacions sexuals. Nosaltres pensem que hi ha una sobredimensió mediàtica, un alarmisme mediàtic al voltant de la burundanga, l'escopolamina, que el nom col·loquial és la burundanga, el HCV i altres drogues. Amb això tenim molta cura a l'hora de dir-ho, perquè sembla que quan diem que hi ha un alarmisme, sembla que estem dient que no hi ha una alarma o que no hauria d'haver-hi una alarma al voltant de la violència sexual. Evidentment sí, és una situació superpreocupant i superalarmant. Però pensem que moltes vegades els mitjans i els discursos col·lectius fan molt èmfasi li han puesto droga en la bebida perquè necessiten que hi hagi una substància que anul·li la voluntat per considerar a la dona realment com una víctima. Si una dona ha estat drogada, ella no tenia culpa de res. Però si ja ho ha fet, per si havia begut o si no havia pres res, realment ha estat violada, hi ha un qüestionament. Aleshores, amb aquesta excusa de la submissió química es divideix les dones bones i dolentes, les bones, les que han estat drogades i no sabien res, i pobretes, també es victimitza molt, pobretes aquelles dones que no s'han pogut defensar, però les dolentes són les que no han estat drogades i han sigut víctimes d'una violació o d'una agressió sexual, i per què ho ha sigut? Igual volia, no?, en el fons, igual ho estava buscant. O sigui, hi ha un qüestionament de les dones quan no han estat drogades. Això sempre dic que tenim molta cura a l'hora de dir-ho, perquè ho vam dir en una formació i un periodista va treure un titular que era «No le han puesto nada en la bebida». I és com, ostres, aquest titular és molt greu, no? O no és la burundanga, és l'alcohol, no? Un altre titular que últimament surt molt. Sí, no és la burundanga, és l'alcohol. L'alcohol és la droga, com mucho, més present en les agressions sexuals a l'àmbit nocturn per part de les dues persones, de l'agressor i de l'agredida. Però no és l'alcohol ni és la burundanga, és el patriarcat. És molt curiós perquè quan fem sobretot les enquestes quantitatives, les dones s'identifiquen poc com a víctimes i els homes molt. I dius, ostres, si en el quantitatiu ens expliquen històries als joves que les dones han patit moltes violències. Com 3 hipòtesis que encara estan treballant en ello, però
però per una banda és la normalització de la violència per part de les dones, la normalització de l'assetjament, no? Que un home et miri, o que et toqui el cul, o que tal, no és considerat moltes vegades com a violència, sinó com a un risc que has d'assumir, i és així, no? Igual les dones més polititzades i més empoderades sí que ho vivim, però nosaltres hem fet treball de camp en discoteques així convencionals, no? Mainstreams i pues la típica, aquí m'han dit que n'hi ha una que s'agrada molt que es diu Cocoa, no? Pues d'aquest rotllo. I moltes dones sí que és, bueno, però no passa nada, bueno, sí, m'arriba un poco la cebolleta, no? O sigui, com cada nit pateixen una quantitat d'agressions que són absolutament normalitzades, no? Això d'una banda. I per d'una altra banda, identificar-se com a víctima és molt estigmatitzat. Per les dones encara la culpa, hi ha moltes dones que també pateixen violència dins de l'àmbit de la parella o violències per part dels pares o dels tiets o de familiars. Identificar-se com a víctima és dur, perquè t'estigmatitza i et sents culpable. La típica situació que una dona violada se sent bruta i se sent culpable perquè en el fons ella ho anava buscant, això impossibilita o dificulta que les dones s'identifiquin com a víctimes. I els homes, nosaltres parlem que són hipersensibles a l'assetjament, el que passa és que d'una banda, també tenim dues hipòtesis, d'una banda és que com que els passa tan poc, quan els hi passa ho recorden tota la vida, aquella vegada que a mi jo tinc un amic que el típic que la dona el va deixar, el va denunciar, denúncia falsa, que igual és veritat, però és un cas, entre mil, no és un problema social que el teu amic, la dona, li hagi fet la vida impossible. Alhora és això, els hi passa una vegada, dues vegades, ho recorden tota la vida, i també què entenem per assetjament, com que les dones, els homes, pressuposen una actitud passiva. En el moment que una dona és llançada, ostres, que abusadora, o que puta, no? No dic que les dones no puguin assetjar, però sí que dic que com que si som identificades com a persones passives que no podem entrar a un tio, en el moment que ho fem, i a vegades igual más invasivamente de lo que molaria, però ja som unes assetjadores, quan estem rodejades de... Però és molt curiós perquè el quantitatiu és que surten més o menys igual, com a víctima, els homes i les dones. Una altra conclusió és la dels agressors fantasmes, Això, d'una banda, tenim molts relats de dones que expliquen haver viscut experiències de violència sexual, però tenim una quasi totalitat de relats d'homes que no asseguren mai haver assetjat o agredit sexualment a una dona, No existeixen els agressors, segons el nostre estudi, cap home s'identifica com a potencial o com a potencial no, com a agressor, però després hi ha testimonis d'homes que relaten coses, això és real, això és d'una entrevista, que diu, llavors la vaig veure tan borratxa que llavors jo volia pillar i li vaig dir que ja la portava a casa allà i jo ja ho vaig intentar. O sigui, la vaig veure tan borratxa, volia pillar, la vaig portar a casa i ho vaig intentar, però no sóc una agressor. Com a sí que reconeixen certes dinàmiques que per nosaltres són agressions, però al no ser anomenades o identificades com a agressió, això, per això els diem agressors fantasma. És molt estrany que moltes dones diguin haver viscut experiències d'agressió i ells no se sentin o no reconeguin el seu caràcter d'agressors, els seus privilegis que puguin agredir sent impunes. En el momento que utilizamos la palabra consentimiento para hablar de violaciones, estamos dándole voz a esa estructura patriarcal. Es como, él desea y ella consiente. No, él desea y ella desea. Si no, adiós. No preguntes si consentí, pregúntame si desea. Aquí teniu el meu mail, si voleu contactar per alguna cosa, a Twitter, Facebook i al web, si voleu també més informació. Us recordo que us podeu descarregar els informes, que està tot el que jo he dit aquí, però més explicat, així que teniu com una eina per poder currar coses afins. Ja està. Perfecte, moltes gràcies.